Des de Magadia continuem buscant xicotetes eixides a la crisi. Avui ens centrem en un bar que té un menú de 1,99 euros. Sí, han sentit bé. A més, es pot triar entre 3 i 4 primers plats, tant per menjar allí com per a emportar. Pasta, arròs, llegums, ensalades, una gran varietat on triar i disfrutar d'un dinar sense que pese a la butxaca. Tindre un menú a este preu es deu al descens de comensals que ha patit des de fa temps. Perquè estàvem un poc cansats de tirar el menjar a la basura. Havíem passat d'uns 30 comensals diaris a 4 o 5. Aleshores vam pensar en baixar el menú, vam veure que no compensava, doncs el primer sí. I els dimarts, per exemple, està a tope perquè el putxero a la gent li agrada molt i ahir ja són 2 plats més el pa a 1,99. Si es completa el menú amb beguda i cafè, la despesa tampoc trenca l'economia de ningú. El que és el pla de calent, la beguda i el cafè el pot costar uns 4 euros, 4,20 com a molt. El client té molta varietat on triar, donat que cada dia hi ha 3 o 4 menjars diferents. Sí, hi ha diversos plats per a triar. El que passa és que fora les pissarres no podem apuntar-ho tot, però la gent que sol vindre sap que hi ha diversos plats per 1,99, tant de calent com de gelat, perquè ara que ve la calor hi ha gazpacho, ensalada completa o el plat casolà. Tots els menjars que serveixen a mel de romer també es poden emportar i la gent que utilitza este servei és molt variada. Gent soltera, o bé perquè estan separats o estan viudos, gent major, està venint molt a menjar per emportar, perquè és que no val la pena anar a comprar, guisar, embrutar per 1,99 quan ho tens fet. Com és lògic, els beneficis són mínims, però hi ha altres conceptes a tindre en compte. Molt poquet, però pedra a pedra es fa el mur. I a part que això crea ambient i de veure nosaltres que tenim el bar en gent, ens crea il·lusió per a seguir. El meu home ara té il·lusió de cuinar perquè sap que va vendre el menjar, abans no. A més, per a fer gana, ens ofereixen, entre altres coses... €1. €1, un got de vi de Rioja, un got de vi blanc, un quinto, amb la tapa inclosa sempre. I si és un refresc, un terç, 1,30 i en la tapeta sempre. I pel que fa a les especialitats de la casa... Anem variant, però més o menys està clar. El dilluns n'hi ha sempre pasta, pot ser macarrons, espaguetis, lasanya, canelons i un plat de llegums, lentilles, fesols, estofats, el que siga. Dimarts n'hi ha putxero, dimecres arròs al forn, el dijous també pasta o llegums, diferenciant-ho del dilluns, i el divendres paella o fideuà. I podem constatar la qualitat del producte, per exemple, amb el plat del dia faves amb cloïsses. A part porta trossets d'emperador, trossets de salmó, gambeta, un poquiu de cada i el caldo de peix casero i això està boníssim. La satisfacció del client és per als propietaris el millor premi. És el millor de tot i et feliciten. Estic contenta perquè gent que abans no podia vindre ara pot. I jo també estic augmentant la meva caixa un poquet. Aleshores crec que estem fent bé. Havien tingut altres idees abans, com la canya 60 cèntims amb tapa incluïda i no va tindre èxit. Una proposta més per a fer menys dura la crisi.